sempre a l'hora de berenar posen música. Ens anem a rentar les mans i ens anem a seure. Si després berenem, i després qui té deures, va a fer deures. Quan ja haguem acabat, baixem i juguem un altre cop. Així expliquen els propis usuaris del Centre Obert Casa Nostra de Canovelles l'activitat que hi fan. Aquest espai d'atenció a la infància adreçat a nens i nenes de primària en situació de risc i vulnerabilitat social està d'aniversari i celebra 25 anys en funcionament. Per això aquest dimecres s'han fet unes jornades tècniques sobre centres oberts que han servit per fer balanç d'aquest quart de segle. La conclusió a la que arribem és que és un projecte que en el moment que es va posar en marxa era necessari i que avui també ho és i que l'objectiu és el mateix. L'objectiu sobretot és donar l'oportunitat a tota la gent de Canovelles, als nens i les nenes, perquè s'ho puguin desenvolupar a nivell personal i també a nivell comunitari. Una cosa és el caràcter que té el centre, no? de treballar hàbits, d'un procés educatiu, i altra cosa, doncs, com ells ho viuen. Ells ho viuen com un espai de lleure i per tant, és un espai doncs, també de suport i de reforç escolar, però bueno, en un ambient diguem, de l'esplai, amb més contingut que un propi esplai. No? Centenars de nens i nenes han passat en aquests 25 anys pel centre obert i alguns, fins i tot, s'han acabat convertint en formadors. Deseando salir del colegio a las 5 de la tarde para estar en casa nostra. Y bueno, menos deberes, hacíamos de todo. Las ganas de coger el y que suene el sonar y saber que te van a abrir la puerta, que tienes una puerta abierta siempre. Y bueno, poder comptar doncs, amb testimonis de persones adultes que han passat per al centre en un moment determinat de la seva vida i veure doncs, el que va influir, el que va ser positiu per ells i elles, doncs, bueno, ens demostra que és un recurs molt profitós, que és molt important doncs, que puguem seguir-hi treballant i que puguem seguir doncs, innovant en aquest sentit i aportant noves propostes a un treball ja molt consolidat. A més de la jornada, s'ha fet una exposició de fotografies d'aquests 25 anys del Centre Obert i un esmorzar multicultural. La celebració d'aquest aniversari continuarà dissabte al matí amb una festa oberta a tot el poble.